Bon dia, Rosaura. Bon dia. Rosaura Sedentill, CEO de la Fundació Banc de Recursos i presidenta de la recentment creada ARECA, l'Associació de Centres i Serveis de Reutilització de Catalunya. Gràcies per venir. Gràcies a vosaltres. Bé, soc presidenta, però presidenta en representativitat. O sigui, és a dir, és la Fundació Banc de Recursos com a persona jurídica que representa la presidència d'aquesta nova associació. I jo, com a persona física, doncs la represento. Molt bé. Més que res, doncs, perquè es vegi això, doncs, que són entitats o institucions que són les que formen part d'aquesta associació de nova creació. Perfecte, no està bé aquest matís, perquè jo entenia que ets la presidenta i en canvi ostentes el càrrec de CEO en la Fundació i a la vegada doncs, és aquesta entitat que és la que té la presidència de l'associació. Molt bé. Sí, és una entitat, Banc de Recursos, una entitat que ja portem més de 25 anys en la roda, treballant per la prevenció i per la reutilització, però sobretot linkant amb el tercer sector, o sigui, posant una mica fent de pont entre el tercer sector i sobretot el sector empresarial per tal de reaprofitar i d'allargar la vida útil dels recursos. Bé, doncs jo em voldria centrar en ARECA. De fet, a nosaltres ens va fer especialment il·lusió quan l'Agència de Residus ens va contractar la gestió i la coordinació de la creació d'aquesta associació, perquè Espora porta treballant des dels seus inicis en prevenció, en foment de campanyes de prevenció i reutilització, també elaborant plans de prevenció per als ajuntaments, convertint deixalleries en centres de reutilització, però creiem fermament que cal impulsar molt aquesta àrea i per tant ens va arribar en un moment en què l'objectiu d'Espora és avançar cap a la prevenció i la reutilització dels residus. Llavors, ens va plantejar tot un repte a la vegada, no? Perquè aquest encàrrec de crear una associació on es pretenia aglutinar, i així ha estat, no? Aglutinar ens locals, junt amb entitats privades que podien ser amb i sense ànim de lucre, doncs en un inici ho vèiem com un pèl complicat. I en canvi no ho va ser gens. Llavors, doncs, suposo que és perquè perseguíem tots un objectiu comú, no? Què opines? Un objectiu comú que sobretot el que persegueix és un bé comú, que és impulsar aquesta prevenció, aquesta reutilització per tal d'arribar a una reducció i anar cap a una societat residu zero. Correcte, perquè a més vosaltres ja havíeu treballat plegats en el projecte europeu Subtract, però en aquest cas nosaltres ens trobàvem davant de totes unes entitats i uns ens locals que no coneixíem i que els havíem de posar juntets. Quins objectius perseguia el Subtract, el projecte Subtract? El projecte Subtract va ser un projecte europeu, de fons europeus, principalment de l'Interreg Subtract, pertany a donar compliment a uns plans operatius FEDER, que són aquells fons europeus que van dirigits més a interactuar o a aconseguir polítiques regionals que creïn més sostenibilitat econòmica i competitivitat de les pimes. I aleshores, en aquest sentit, es posava el focus en tot el tema d'impulsar la prevenció i com fer d'aquests centres de reutilització, que ja existeixen arreu d'Europa, com fer-los més econòmicament sostenibles i, sobretot, més competitius. Perquè la majoria d'aquests centres estan vinculats a ens locals, però també estan vinculats molt al tercer sector, empreses de reinserció, sociolaboral, entitats del tercer sector, amb impactes socials, ambientals. I aleshores és com veure, van participar, em sembla que l'ARC, l'Agència de Residus, va ser impulsora, va ser partner principal d'aquest projecte, i en 7 països més es veien diferents pràctiques en les que tots podíem aprendre una mica el que es feia, però sobretot amb l'objectiu comú de com poder-ho fer sostenible econòmicament per tal de dur a terme tot un seguit d'accions i tot un seguit de polítiques regionals que acabarien per impulsar precisament això, la prevenció i la reutilització. I d'aquí el naixement d'ARECA? D'aquí el naixement d'ARECA, tot i que primer va ser un tema més de necessitat tècnica de la creació de l'associació, però després es va convertir en un objectiu, potser de futur, que totes les institucions que van participar en la participació d'aquest projecte Subtract ho vam trobar com necessari perquè necessitàvem aquest espai de trobada i de posar en comú, de socialitzar. De xarxa, sí. De xarxa, d'impulsar i de poder fer lobby, de moltes més coses. I aleshores
el que va ser en un principi una necessitat tècnica perquè pensàvem com podríem fer sostenible tot el tema dels centres de reutilització i de més, el tema de la segona mà era un punt de vendre de la segona mà i de més era un punt important, per tant ens visualitzàvem que potser la necessitat d'un marketplace, d'una plataforma que pogués arribar a la ciutadania i que en un sol lloc la ciutadania pogués comprar de segona mà, reparar, tot un seguit d'accions en base a la prevenció, doncs allò necessitava un suport amb una entitat jurídica única, fiscal, o sigui, l'Agència de Residus, com si diguéssim, ens ajudava a la implementació, però necessitava un interlocutor fiscal. I eren moltes institucions amb diferents nits fiscals. I que aquesta plataforma ja les teniu, cada una de vosaltres, no? Exacte, i molts de nosaltres ja tenim aquests marketplaces, aquests portals i de més, i aleshores es tractava de posar en comú, però al veure que posar una sola plataforma complicava una mica la gestió, sobretot la postgestió, o sigui, la implementació seria fàcil, però el manteniment seria el complicat, vam dir, bueno, potser aquesta solució tècnica l'aparquem, perquè creiem que tindria que haver arribat a aquesta solució d'implementació d'un portal potser 10 anys abans, però això ho aparquem i aleshores ens centrem en el que realment veiem positiu en aquesta trobada comuna per intercanviar coneixement, per trobar punts dèbils, punts forts, i això ho vam tirar endavant. I ho vam tirar endavant com a part d'una acció que es va arribar en el pla d'acció que es va acabar fent en aquest projecte Subtrac, es va acabar fent un pla d'acció que a nivell europeu exigia com 2, 3, 4 accions, però l'agència va anar una mica més enllà i vam fer un pla d'acció que gairebé eren com 35 accions. I dintre d'aquestes 35 accions era la creació d'aquesta associació. Molt bé. I així es constitueix el 29 de març, em sembla que va ser així, el 29 de març d'enguany, del 2023, es constitueix l'associació perseguint uns objectius que suposo que més o menys, jo crec que això t'ho pots mirar tu mateixa, perquè en són nombrosos, però que fomenten la reutilització, la preparació per la reutilització. Exacte. Són molt generals i d'aquí segurament els aterrarem en un pla d'acció, però és promoure la reutilització, informar sobre la reutilització i la PPR, una diagnosi del sector que, a més, gràcies a aquest projecte Subtrac, es va fer una diagnosi qualitativa i quantitativa d'aquest sector. Que fins ara no la teníem. No s'havia fet fins ara. O sigui, estem a l'era que estem i la prevenció... És una mica el que dèiem, no? Vull dir, cal impulsar. Vull dir, s'ha anat treballant molt amb la gestió de residus, recollida, tractament de residus i potser no amb la jerarquia de la normativa, no? Que la primera baula és la prevenció. Efectivament, la prevenció, sí. I aquesta tan important és la que sempre s'ha abandonat. I amb aquest projecte vam poder fer una diagnosi d'un treball conjunt participatiu i des de les entitats i institucions que duem a terme la prevenció de fer una diagnosi quantitativa i qualitativa alhora. Aquesta és la part més important. I d'aquí els objectius d'ADECA perseguir això, promoure la reutilització, promoure informació sobre la reutilització i la PPR, i PPR, preparació per la reutilització, elaborar i difondre els resultats d'estudis, això també és important, i després establir sobretot aquest espai de xarxa per fomentar... El que dèiem, sí. I vetllar pels interessos, evidentment, no deixa de ser un objectiu clar el de fer lobby davant d'aquesta nova llei de residus catalana que encara està al calaix des de fa massa temps. Encara no la tenim. Bé, de fet, no tenim la llei catalana, però pel que veig, aquests objectius ajuden a l'assoliment, aquests objectius que teniu com a associació, ajuden o aporten el vostre granet de sorra a l'assoliment dels objectius de la normativa estatal aprovada a l'abril del 2022, on es persegueixen objectius i mesures de prevenció, reutilització, preparació per la reutilització, a més de reciclatge, etc. Llavors, jo assenyalaria uns objectius molt claus que persegueix la llei, que és per l'any 25, l'any 25 i successius cada vegada es fan més ambiciosos, però tenim una fita molt important que està a la cantonada, que és l'any 25, que és assolir la reducció d'un 13% dels residus respecte a aquells generats l'any 2010 i uns objectius de gestió on dins d'aquesta gestió hi ha la preparació per la reutilització i el reciclatge fins a arribar a un 55% en pes dels residus generats l'any 2025 també. I dins d'aquest 55, el 5% respecte al total ha de ser de P per R, de prevenció per la reutilització. Llavors,
tot el que fem, o sigui, el que ja està fent Areca, el que farà Areca, ajudarà a aquesta transformació, a aquests objectius que persegueix o que ens fixa la normativa i que nosaltres hem de ser actors implicats per aconseguir-ho, no? Per arribar-hi. Vull dir que em sembla que aneu molt amb la línia, o sigui, Areca va molt amb la línia. Sí, objectius per la prevenció, per la P/R, vol dir preparació per a la reutilització, que no deixa de formar part dintre de la gestió del residu, però d'una altra manera és prevenció, per suposat, però també la reutilització en el nostre país hi ha moltes institucions que l'estan duent a terme. Aleshores, la P/R sí que té una categoria més com a gestor. Sí, és així. I en canvi la reutilització entres en un escenari molt més ampli. Quins punts clau podem parlar de la R i la P/R? Penso que n'hi ha uns quants ben clars que deus tenir al cap i penso que són interessants de comentar-los. Sí, nosaltres, a veure, clar, des de la nostra institució sempre diem, des de Banc de Recursos, la servitització per nosaltres és una paraula clau, o sigui, donar servei de prevenció, perquè al final la prevenció és més servei que no producció, fabricació i de més. Perfecte, sí. Què més? La prevenció, la garantia dels recursos. Sí, això, ens trobem en un continent vell, un continent pobre de recursos, o sigui que em sembla que s'enclava molt bé la prevenció i la reutilització i la preparació per la reutilització dins d'aquest marc tenim recursos escassos, d'escassetat de recursos, de crisi de matèries. Per tant, els hem d'optimitzar al màxim. Totalment. També és veritat que la prevenció passa per aquest procés de transformació, és a dir, l'economia circular, que és un dels objectius en el que canviem aquest model econòmic i anar cap a aquesta economia circular, que de moment està molt en el relat però no l'estem aterrant del tot. O sigui, una economia circular és des de l'inici de la fabricació del producte fins al final. Ara la indústria, la producció, els fabricants i a més es queden una mica amb la fase final de aprofitem, allarguem la vida útil d'aquest recurs, que no l'hem pensat bé des del principi. No el fem reparable, no el fem reutilitzar. Sí. Exacte, o sigui, la reutilització en aquesta època de transició és importantíssima, però hem d'aterrar-la en l'economia circular que ens plantegem tots. Des del disseny. Des del disseny, sobretot, perquè si no ens quedem. O sigui, que estem dient servitització, la garantia dels recursos amb l'escassetat que hi ha, la descarbonització. Descarbonització, sí, perquè això també és ben cert i jo crec que ho estem notant en el nostre dia a dia, no? Ens trobem en emergència climàtica, o sigui, llavors totes aquelles mesures que ens permetin baixar la petjada de carboni, reduir les emissions, i aquesta n'és una, i clara, doncs ens ha de ser cada vegada més present en totes les nostres vides i potenciar-la, per tant. Exacte, perquè al final el que estarem fent amb això és mitigar el canvi climàtic. El canvi climàtic no ens el traurem de sobre perquè ja és una realitat. Però amb totes aquestes mesures el que es fa és mitigar i sobretot transformar el nostre consum, la manera de com actuem avui en dia, o sigui que al final és un procés. I dintre d'aquest procés de transició que estem, aquesta transició ecosocial i feminista alhora, doncs és un procés que ha de canviar aquest paradigma. Però que és un procés que jo crec que arribem ja tard. O sigui, s'hauria d'haver implementat com 10 anys abans, com a mínim. És el que dèiem fa un moment, sí. Vull dir, no vam abordar aquesta primera R, des de quan s'havia d'abordar, però bueno, més val tard que mai. Això ha de ser així. Llavors, has parlat de transformació ecosocial. Jo crec que també és clau, no? A quin sector, o cap a quin ja no públic, sinó qui està treballant realment amb la R i la P/R. Un gran sector, que és el tercer sector. Jo crec que també és important assenyalar això, creació de llocs de treball. Exacte. De fet, el projecte Subtrac, una mica, i els fons FEDER, el que posava l'objectiu, el punt clau, era precisament perquè érem una activitat que creava molta generació d'ocupació. Sí. Hi ha molta operació manual, o sigui, ocupació verda, efectivament. Ocupació verda, però alhora també amb el focus de col·lectius vulnerables. Per tant, aquí has de posar molt esforç a nivell de formació. Estem parlant que són col·lectius que necessiten una formació específica en pregestió de residus, per dir-ho d'una manera. Clar, que sí, normal. I d'aquí a la sostenibilitat econòmica, què? Clar.
Això és el que preocupa, no? En un sector que la majoria som entitats socials o empreses de reinserció, no? Que al final doncs, depenem molt de subvenció pública i perquè l'activitat pròpia doncs, no comporta una sostenibilitat econòmica. Primer perquè hi ha d'haver una conscienciació a nivell de ciutadania d'abocar el nostre consum cap a la segona mà, cap a la reparació, tot això. Ha de ser-hi. O sigui, ha d'haver-hi aquesta transformació. Ja hi ha molta gent conscienciada, però no són la majoria. I les grans indústries, grans fabricants i grans productors tampoc estan ajudant, tot i que tots estan començant a parlar d'economia circular, intentar els reacondicionats en els aparells electrònics, el segona mà i tot el més, però encara està molt en la fase de relat i no ho estem aterrant. I aleshores, clar, un sector com és el nostre, el tercer sector social, que posa el punt de mira amb el tema d'ocupació verda, que a més ocupació verda a la llarga també és salut. O sigui, són gent, col·lectius desfavorables i de més... Sí, amb risc d'exclusió, etc. Sí. Que si se centren en poder tenir una formació digna, en poder treballar i de més, doncs seran moltes altres factures les que s'estalviaran dels sectors públics. O sigui, al final aquests indicadors, per això el tema qualitatiu de vegades també cal diagnosticar-lo i tenir-lo controlat. Tenir-lo en compte. Perquè era un dels principals objectius. O sigui, un focus de sector que crea tanta ocupació, com podem fer que això sigui viable perquè sigui transformador. Hi ha instruments econòmics, no? Per exemple, nosaltres a Catalunya ja fa molts anys que tenim el cànon, aquest gravamen per cada tona de residu que va a tractament finalista. I un instrument econòmic potent és tant aquest instrument, que al final desincentiva el fer més resta, per tant està incentivant les recollides selectives, però a la vegada hi ha el retorn del cànon, que també és, doncs, aquest impost es torna als ens locals per fomentar sobretot les recollides selectives de qualitat, quantitat i qualitat. Llavors, no sé, trobem a faltar que aquest retorn del cànon no inverteixi també en mesures de prevenció. O sigui, potser és també, vull dir, no potser, hem d'anar-hi cap aquí. O sigui, és una mica el que dèiem, impulsar-ho de tots els àmbits, en base a tots i per tots. I, bueno, vull dir, sorgeixen aquestes coses així comentant-les i són treballs importants i que s'han d'anar... De lobby, no? Al final, Areca ha de ser la institució, l'ens fiscal, per dir-ho d'una manera, que pugui abogar per aquesta aplicació d'aquest cànon que també es tingui en compte de prevenció. També és veritat, els scraps. Els scraps també és una eina econòmica important, un instrument econòmic important, que ara ja existeix els d'envasos, els scraps d'envasos i també els de RAES, vidre també, però ara arribaran els de tèxtil i els de voluminosos. Dos importants també, que com a Areca volem estar allà també, perquè mobiliari i voluminosos és el que toquem més, tèxtil també, o sigui, són dues fraccions que les toquem bastant i en aquest sentit sí que necessitem inversió. Al final tot això seran inversions per desenvolupar ocupació, però també amb innovació amb el procés, no? O sigui, no només per la recollida, no només per poder cobrir les despeses de recollida de tèxtil, sinó també per poder cobrir desenvolupament innovador per tal que aquell tèxtil es pugui fer servir com a matèria prima. Abordar-lo de l'origen, el que dèiem. Sí, la circularitat des del seu disseny. Exacte, perquè el procés quedi una mica englobat. I la prevenció sí que és veritat que sempre ens hem sentit una mica com el germanet o el cosí pobre, per dir una manera, de tota la baula dels residus, quan creiem que tenim una importància clau. O sigui, una importància clau. Això ho diuen les directives i així és el que hem d'anar perseguint, sí. I Areca ha d'estar allà fent lobby i impulsant aquest canvi. I sobretot exigint diagnosis, transparència, indicadors. També hem de fer un treball d'homogenització d'indicadors brutal. Quan vam fer el projecte Subtrac i vam fer aquesta diagnosi qualitativa i quantitativa, o sigui, van sortir molts indicadors diferents que fèiem servir cada una de les entitats. I que no són comparables entre ells, llavors és que no pot ser, els hem d'homologar. I que des de l'administració tampoc partien de la desconeixença. S'han d'homologar els indicadors i el mètode de càlcul. I hem de treballar amb els mateixos, perquè si no, no podem fer comparables el que estem parlant. Clar, has de tenir l'escenari del que estem parlant per abordar-lo. I en aquest sentit encara no teníem aquest escenari. I amb el Subtrac va ser possible i Areca ho ha visibilitzat
i estem allà tots units i totes unides per intentar fer front a aquest canvi, no? Que aquesta transició ecosocial i feminista doncs, no es quedi en aquest relat, sinó que l'aterrem i al final doncs, som institucions i entitats que estan fent acció directa. El que passa que també és veritat doncs, que és això, la sostenibilitat econòmica ens ofega moltíssim i potser doncs, arribar doncs, a poder donar processos més qualitatius i més d'això, no? Treballar conjuntament amb un tema d'homogeneïtzació d'indicadors, amb les administracions públiques corresponents i de més, costa, perquè requereix temps, requereix inversió... Al final recursos, això són recursos, sí. Jo crec que n'hem dit una pila de punts claus i crec que també en un moment clau es troba Areca, no? Tornem a treballar plegades, que això ens fa molta il·lusió, en el full de ruta, l'elaboració del full de ruta d'Areca. Que el full de ruta d'Areca no ve a ser res més que alguna molt important, no? Perquè al final res més, però molt important, que planificar quines accions hem de dur a terme a curt termini, a mig termini, a llarg termini, perquè vosaltres pugueu assolir els objectius que perseguiu com a associació i que al final contribueixen, com hem estat parlant tota l'estona, a que la reutilització i la preparació per a la reutilització sigui cada vegada més una realitat. Sí, la veritat és interessant, aquest procés que estem fent, perquè és molt participatiu i tot i que estem també, o sigui, estem fent com coses paral·leles que també són importants, perquè hem de buscar nous membres, sòcies de la institució, que també aboga per més ens locals, sobretot també del sector privat, perquè ja hem dit que és una col·laboració público-privada d'ànim i sense ànim de lucre, i aquí potser els privats ens falten més, no? Els privats, clar, quan ens vam arribar a plantejar la creació de l'associació, dèiem, bueno, però els privats, qui pot entrar, no? Quan la majoria érem entitats socials, no? IKEA, Wallapop, clar, tot això... Sí, i cal que hi siguin. Tot el tema de la moda, també, Zara, amb el pacte de la moda circular, que també, paral·lelament, hi ha hagut altres accions i altres activitats, com és el pacte de la moda circular, tot el tema del clúster de residus, també s'han anat creant tot de punts que al final el que intenta és englobar ecosistemes i que pugui ser més fàcil la interlocució. Aquest és el punt positiu. I el pla d'acció d'Areca, una de les primeres coses que hem d'abordar és, evidentment, aquest lobby, aquest lobby amb la nova llei de residus catalana que ha de sortir i de com ens organitzem, sobretot perquè les accions siguin claus i siguin amb resultat, o sigui, que siguin aplicables amb aquest resultat. Jo trobo, per destacar sobre el treball que s'està fent plegats de creació d'aquest full, creació, l'elaboració del full de ruta, és aquest gran procés participatiu. O sigui, que esteu totes juntes, totes les entitats, treballant-ho, que no ho heu agafat com alguna de la junta directiva només, de l'associació, sinó que allà està arremangant-se també les administracions. Sí, també. I, bueno, no són coses que veus cada dia. Saps què et vull dir? Jo crec que també té molt a veure el fet que la majoria que pertanyem al tercer sector i al sector de reinserció sociolaboral i de més. Són sectors que estem molt acostumats a treballar en xarxa. D'aquesta manera, D'aquesta manera, participativament, socialitzant-ho tot, perquè al final estàs posant la persona al centre, estàs posant el bé comú al centre i l'objectiu global és el que prevaleix per cada objectiu individual. Correcte, que és superior als que podeu tenir cadascun de vosaltres i per tant us poseu en xarxa. Sí, perquè dintre de l'ecosistema social també hi ha competitivitat, hi ha competència, hi ha pastissos que es reparteixen uns més, uns altres menys, però l'objectiu general és el mateix per tots i totes i jo crec que tots ho hem tingut clar i totes ho hem tingut clar i es tracta d'anar des de l'origen disseminant una mica quines són les actuacions i quines serien les futures accions que hauríem de fer. De manera participativa i social. I amb ganes de fer una petjada de futur important. I tant, clar, és que és la que convé fer. Jo ho destaco perquè és el que ens va sorprendre des de bon inici, quan vam crear l'associació, quan vam ajudar a crear-la. Ens va sorprendre això, allò que temíem, que dèiem, mare de Déu, com aglutinarem aquests ells tan diferents els uns als altres i que al final aquest bé comú per sobre dels individuals va fer que això fos una realitat i que va ser àgil i ràpid. Vam començar a treballar mitjans finals del 22 i el primer trimestre signàveu la creació de l'associació. Sí, signàveu la creació. I llavors ara el procés que esteu duent a terme és una passada. O sigui, tots junts
a mi m'ha sorprès. Ens ha sorprès. En positiu. En positiu, clarament. També és veritat que si haguessin entrat més ens privats sense ànim de lucre, bueno, això és una nova manera de treballar. S'haurà de veure com s'haurà, o els hem de fer veure com s'està treballant, no? Sí, de fet jo crec que la clau és transformar tots aquests ens privats sense ànim de lucre. Jo crec que els hem de transformar, no els hem de dir ho estàs fent malament, no sé, fora de l'escenari. No, són importants, els necessitem, però necessiten aquesta transformació. I aquesta transformació que no sigui endogàmica a ells des de dintre, sinó que amb insistència externa i dels que toquem al final del terreny i com veiem quins són els resultats, doncs que es deixin també assessorar i transformar. Perquè al final el que hem d'aconseguir és que la ciutadania mateixa sigui la que impulsi des de baix aquest canvi. Sí, completament. Al final aquests grans treballen per la ciutadania. Si la ciutadania no es transforma, continuaran treballant d'aquesta manera. Hem de fer que la ciutadania es transformi i que impulsi el canvi dels grans també. Sí, i hem de barrejar també molt ciutadania i indústria, perquè de vegades des dels ens locals moltes vegades es posa el punt de mira també molt amb ciutadania. Amb els ens locals, sí. Com diem a la ciutadania que han de fer les coses així per tal... I a la indústria no se li està exigint. I la indústria és la que fa el producte amb ecodisseny, des de... Sí, tens tota la raó. En aquest sentit hem de fer hem de treballar per totes dues bandes. Bueno, en aquest cas és la gràcia d'Areca, no? Que tenim món local i tenim entitats que veuran, o sigui, per això, per exemple, tu el que estàs dient ara, no només ens podem quedar amb la ciutadania, hem d'anar cap a l'empresa. Total, perquè al final també l'Areca és l'Associació de Centres de Reutilització i Serveis de Reutilització de Catalunya. Els centres de reutilització majoritàriament estan vinculats a una deixalleria, i les deixalleries, no sé quantes n'hi ha, diria que unes 300 i pico, doncs només el 30% d'aquestes deixalleries estan fent accions de prevenció a la reutilització, prevenció al residu i reutilització. El 30% només és molt poc. I aquí també es va afegir tot el tema de serveis, perquè precisament els centres de reutilització és un lloc físic clar i molt indicatiu de cap a on pot tirar la ciutadania per anar a fer accions de prevenció. Però servitització, o sigui, serveis, hi ha moltes empreses privades sense ànim de lucre que estan fent servitització i que es podien incloure rentat, el tema de rentat, el tema d'envasos, el tema... I aquí són aquelles institucions privades sense ànim de lucre, són les que volem també que formin part, principalment aquestes, perquè ja ho tenen com a objectiu. Jo ara em ve, de cara al que deies abans, de que les hem també de transformar o s'hauran de transformar la manera que tenen ara ells de treballar, potser que no cal que entrin totes de cop, que vagin entrant poquet a poquet. Exacte. Si no ens agafarà també... Han d'anar entrant a poc. Bueno, preveieu, Rosaura, una extrapolació d'Areca a la resta de l'Estat? Això podria ser un objectiu, però de moment estem molt centrats en Catalunya. No crec que ara sigui un... Sí que és veritat que amb la llei del 2022 espanyola obre moltes més possibilitats i hem de fer incidència. I a Catalunya sempre hem sigut molt pioners amb aquests canvis. O sigui, que aquí veurem. Primer hem de fer sòcies i membres noves i de més i veurem com ho fem créixer a nivell estatal. Sí, però és necessari. O potser que Areca sigui sòcia d'una altra institució que es creï més a nivell estatal o impulsora, que puguem ser motor d'un canvi a nivell estatal. Per què no? Pensem en gran. I tant. Pensem en global, actua local, pensa global. No, doncs mira, jo sobre això crec que et puc portar dues sorpreses. Comentar-les. Dic sorpreses, però a la vegada han estat ja publicades, potser no ho seran, perquè hem començat tot just a parlar-ne. Estem treballant amb el 25 Tour. 25 per què? Perquè hem estat parlant moltíssim que l'any 25 la normativa estatal ens marca tota una sèrie d'objectius ambiciosos que hi hem d'anar, I què ens plantegem amb aquests 25 Tour? Doncs, com diu la seva paraula, són viatges especialitzats, estem treballant en crear viatges especialitzats, organitzar viatges especialitzats, per anar a veure a Catalunya, doncs, experiències d'èxit, bones pràctiques,
també parlar, per què no, de les dificultats que hem tingut. Vull dir, darrere d'una bona pràctica, al final has hagut de vèncer tota una sèrie d'obstacles i per poder-ho implementar i dur-ho a terme i que esdevingui una bona pràctica en si, no? Llavors, i cap a quin públic pensem? O sigui, el destinem a un públic tècnic i també de càrrecs electes, etc, però a nivell estatal, o sigui, de la resta de l'Estat. Perquè una mica el que dèiem, o sigui, Catalunya sempre ha sigut capdavantera, pionera i ha dut a terme, doncs, jo diria, avenços en matèria de gestió de residus i de prevenció, o sigui, la creació d'Areca n'és un exemple clau. I llavors, un d'aquests tours el destinarem a les fraccions minoritàries, que aquestes fraccions minoritàries que potser s'han deixat més de banda, que el que dèiem, no? Fraccions minoritàries són, per molt que pesen molt, li diu minoritàries però pesen, els voluminosos, clarament tot el que hi ha de RAEs, roba, etc. Per tant, fraccions molt importants per la reutilització i la preparació per la reutilització. Llavors, anirem a veure experiències d'èxit en aquest sentit i, per tant, us vindrem a veure. Molt bé. Aquesta és la meva sorpresa, dir-te que us vindrem a veure, Areca. Tot el que sigui visibilitzar i impulsar, penso que també ens trobaràs. Sí, està molt bé en aquest sentit, no? I llavors l'altre, que també, jo dic sorpresa, però no sé si ho és, però n'estem molt orgullosos. Tant la que he dit del 25 Tour com la que ara comentaré, per nosaltres és aportar el nostre granet de sorra en l'impuls, com ja he comentat abans, en l'impuls cap a aquesta àrea que hem d'impulsar fermament, que és la prevenció, la reutilització i la preparació per la reutilització. Llavors, l'any que ve, l'any vinent, al Waste in Progress, saps que nosaltres portem la Secretaria Tècnica, el Waste in Progress és aquest fòrum internacional on ens reunim anual i bianualment per portar tot d'experiències europees que també ens ajudin a nosaltres a avançar a Catalunya en la bona gestió, en les correctes mesures de prevenció i de gestió dels residus municipals. Doncs aquest proper Waste in Progress el centrarem, es desenvoluparan per primer cop, perquè s'havia tocat com a pinzellada en els anys anteriors, les polítiques de prevenció municipals que ens portin cap a la descarbonització. Molt bé. I això, doncs, per nosaltres és aquests dos projectes molt imminents i nous, no? Continuar insistint cap a aquesta àrea que hem de potenciar entre tots els àmbits. Molt bé, doncs mira, hem de sumar més ens locals a Areca. O sigui que el Waste in Progress... I en el Waste in Progress, òbviament, us esperem. Doncs sí, allà ens hi trobareu. Molt bé, bones iniciatives. Endavant. Rosaura, moltes gràcies. Ha sigut un plaer parlar amb tu. Com sempre, parlant de les nostres històries i de més. Continuarem parlant. Continuarem, que tenim molta feina a fer. Molt bé, i tant. Gràcies, Patri. A tu.